Des d'aquest dissabte i fins al 29 de juliol es pot veure Can Trinxeria, l'exposició al museu Un canvi de mirada, on s'explica tots els detalls de la nova línia de treball dels museus. No inventarem res, és a dir, ja anàvem una mica en aquesta orientació que se'ns demana quan vam fer el projecte de la càrrega o la violència de l'Estat contra el poble. Val? És a dir, és aquest enfoc, és a partir del fons de la col·lecció dels museus anem a parlar i a reflexionar i a debatre sobre el que està passant avui i sobre el que interessa avui. El nou projecte dels museus d'Olot ja està en marxa. S'estendrà el museu com un centre socialitzador on viure i compartir-hi experiències i s'impulsarà una nova manera de treballar que posarà el focus central en l'educació, considerant el museu com un espai de pedagogia. A partir d'ara, les accions dels museus d'Olot vetllaran sobretot pel benestar personal dels usuaris, contribuiran a fomentar l'esperit crític i l'aprenentatge de les persones i apostaran per la creació i l'experimentació a través de l'art. Es tracta d'un conjunt de fites a curt, mitjà i llarg termini, sorgides d'un procés participatiu que va comptar amb l'opinió de 67 persones durant el 2020. Ens centrem bàsicament en les persones, perquè és el resultat d'un procés d'escolta a les persones, a tots els ciutadans, unes 67 persones hi han participat, de tots els àmbits, des dels joves, empresaris, tècnics, personal dels equipaments culturals, artistes, ensenyants, docents, és a dir, és un ampli ventall representatiu de la societat olotina, de la nostra població. Un dels objectius és convertir el museu en un espai de trobada on aprendre, crear, generar aliances, compartir experiències i coneixements. Els museus d'Olot volen ser un veritable nucli d'acollida de la creativitat del territori. Des dels museus d'Olot s'han programat diverses visites guiades gratuïtes per explicar en profunditat aquest projecte. Per assistir a les visites cal reservar entrada a través del web d'Olot Cultura.